A les 5 de la matinada, l'alborada donava inici al dia gran dels pollencins. La tradició i el sentiment de poble omplia els carrers pels quals la banda va recórrer durant més de 4 hores. Els cosiers i la dama, un dels protagonistes de la jornada, varen fer el primer ball dins l'església en el moment de l'ofrena. Just després varen continuar el ball a la plaça Major. A continuació, a l'acte institucional a l'església de Montitxell, es varen lliurar els guardons a Feliu Portella Segura a títol pòstum. Antònia Mangualca i Mari també va ser premiada per la seva tasca davant l'Associació Espanyola contra el Càncer. I a la secció esportiva del Real Club Nàutic del Moll de Pollença pel foment de l'esport i els seus valors. Avui escoltam la veu del poble i avui celebrem que les dones tornaran a tenir el paper en el simulacre que havien perdut. Un pic més, fent una ullada cap enrere, fent una passa de gegant cap al futur, sense perdre les nostres arrels, però avançant com a societat. Els actes de l'hora baixa varen començar amb el so característic de la tropa de cornetes i tambors de soldat. Després va ser el torn de la processó, amb l'antiga imatge de la patrona. Ja s'apropava el moment més esperat. Visca la Mare de Déu dels Àngels! A les 7 en punt, a Pollença es va fer el silenci. Les campanes tocaven el via fora i les tropes de Dragut, interpretat per Andreu Cladera i guiats per el lloctinent, iniciaren el recorregut pels carrers del poble. Tots els participants estaven pendents de la finestra per on havia de votar Joan Mas, interpretat per Jaume Simó. Mare de Déu dels Àngels! Assistiu-vos! Pollencins! Alceu-vos! Que els pirates són aquí! En l'esperat crit invocant a la Mare de Déu dels Àngels, Pollença va iniciar la batalla. Una batalla on les dones tingueren especial protagonisme. Les dones som aquí! Sí, sí, sí! Les dones som aquí! Des de l'any 1858 no havien tornat a participar en el simulacre de manera oficial a la banda dels cristians. Armades amb filoses i falcons, no varen dubtar en defensar el seu poble des del carrer Sant Jordi. Pode, pode!
Amb el Te-Deum arribava el moment dels cristians a agrair a la Mare de Déu dels Àngels la victòria davant els corsaris turcs. Amb el so de l'alborada i el visca Pollença a plaça, seguit dels focs artificials al pont romà, es posava el punt final al dia de la patrona.